Aquest passat dissabte, coincidint amb el Dia Internacional de la Diversitat Cultural, s'ha celebrat la segona jornada gastronòmica intercultural a Canovelles. L'acte, organitzat per l'Ajuntament, ha comptat amb la participació de 6 entitats molt diferents. Canovelles és un municipi, un poble divers, en el qual té diferents entitats que totes són molt actives i elles mateixes van decidir d'agafar un dia a l'any, que aquesta és la segona vegada que es fa, per poder mostrar una mica tant la cultura com tot el tema de la gastronomia, el menjar, de cada un dels llocs de procedència de la diferent gent que viu aquí a Canovelles. La jornada es valora molt positivament, ja que serveix perquè les diferents associacions de la ciutat es coneguin entre elles i puguin dur a terme activitats de forma conjunta. Para que vean que estamos todos unidos, que somos un pueblo unido y que los jóvenes gitanos emprendedores estamos para ayudar. Y hacemos un poquito de pica-pica para darnos a conocer y que nos vengan a visitar. Els diferents menjars han estat els protagonistes de l'acte, però no els únics, ja que també s'han pogut veure les diferents danses tradicionals de cada cultura. Un acte que potencia la diversitat cultural del municipi. Una mica la idea és, són gent de Canovelles que han nascut en llocs diferents, però el que ens uneix a tot és la gent de Canovelles. I la cultura i la gastronomia de Canovelles pues és la suma de tot això, per això que això enriqueix el que és el nostre municipi. Una riquesa que ha portat l'acte a celebrar la segona edició i que de ben segur no serà l'última.